Litotúria patrocina l'Orache. Bona vesprada, ja comentarem ahir que no tardaríem en trobar a faltar l'ambient fresquet, els núvols que ahir feien que la calor fora més suportable. Avui, pràcticament des de primera hora del dia, hem tingut el cel lliure de núvols, apenes s'han vist algunes boirines a les zones més interiors d'Alacant, alguns núvols alts a Castelló, però vegem com les boirines han anat desfent-se, han quedat reduïdes a la zona de Múrcia, i els núvols s'han vist també anar difuminant-se només a partir de migdia a les zones més interiors. Han pintat alguns núvolets en les zones de muntanya del centre interior de València, però no han tingut més conseqüència. Les temperatures, si ahir a la major part dels observatoris quedaven per davall dels 30 graus, avui la veritat és que són la majoria les temperatures que han quedat entre els 30 i els 35 graus, que per exemple trobem en punts de la costera o de la canal de Navarrés. En punts de la costa, temperatures més fresquetes, al litoral centre-sud d'Alacant, al voltant dels 27-28 graus, a les zones de més al nord de la comunitat, on ahir les temperatures quedaven les més baixetes, al voltant dels 22-23 graus, avui han quedat també entre els 28 i els 29 graus, per tant, un dia de molta calor que tindrà continuïtat demà i també els pròxims dies. Demà es espera un dia amb temperatures mínimes més altes. El vent es deixarà sentir ja del sud-oest a les comarques centrals a partir de migdia, apenes tindrem alguns núvols decoratius de matí en punts de la costa, després a les zones de l'interior, i pot ser a l'interior nord de València, interior sud de Castelló, pot créixer de vesprada amb algun núvol, amb alguna més d'energia, i descarregaria algun ruixat, però de caràcter molt dèbil, coses molt puntuals. El més significatiu serà l'ascens de les temperatures, especialment a les comarques més centrals, i puntualment en el litoral sud de València, al nord d'Alacant, on es deixarà sentir el vent de lleveig a partir de migdia. Demà les temperatures no només tocaran els 35 graus, sinó que superaran a les comarques més centrals i pot ser en punts de l'interior. A la costa, temperatures sense massa canvis, o tendeix a pujar també lleugerament un o dos graus. Sembla que divendres i dissabte ja seran dies de molta calor, especialment a les comarques més centrals i en punts de l'interior. El vent d'origen marítim encara deixarà les temperatures sense massa canvis, sempre tindran a pujar una miqueta en punts de la costa, i dissabte ja serà un dia de moltíssima calor. Calor de nou extrema en punts del centre de l'interior, amb temperatures que tocaran o fins i tot puntualment sobrepassaran els 40 graus, i sembla que diumenge també tindrem possibilitat d'algun ruixat a les zones de muntanya del nord, un dia assolellat i calorós al centre i al sud de la comunitat. Per últim, comentar-los que serem uns dies de vacances, però que podrem estar informats de qualsevol qüestió relativa a l'oratge en el nostre mur de Facebook, facebook.com/oratxenet, en el nostre compte de Twitter i, per descomptat, en la nostra pàgina web, que està adaptada a qualsevol dispositiu mòbil. Litotúria ha patrocinado l'Orache.